Hola, nens i nenes. Soc Guadalupe, la tutora d'un grup de joves que estan fent el projecte Singulars, que és un projecte que els ajudem a que trobin feina o bé a que tornin a estudiar. I hem vingut aquí a fer una activitat d'explicar-vos contes i jo us explicaré un que és en castellà, que es diu Crictor. Érase una vez una pequeña ciudad francesa. Aquí está la ciudad. En la que vivía una señora mayor llamada Madame Louise Baudot. Ella tenía un hijo que estaba en África estudiando a los reptiles, a las serpientes. Mirad, ese era su hijo y esta es ella. Una mañana el cartero le trajo un paquete muy extraño con forma de O. Este era el regalito que le trajeron. Madame Baudot dio un grito cuando la abrió. Su hijo le enviaba una serpiente por su cumpleaños. ¡Oh! ¡Mirad! Para asegurarse de que no era una serpiente venenosa, se acercó al zoo. Allí supo que era una boa constrictor, así que le llamó Crictor. Aquí es cuando fue al circo. Madame Baudot crió a su nueva mascota con cariño, dándole biberones. Mirad, como si fuera un bebé. Compró palmeras para que Crictor se sintiera como en casa. Tal como hacen los perros cuando están contentos, la boa meneaba la cola, movía su colita. Bien alimentada, Crictor crecía y se hacía cada vez más y más fuerte. La boa iba con su dueña de compras. Todos se quedaban sorprendidos. Madame Baudot le tejió un jersey de lana muy largo para los días fríos. Mirad cómo le cosía aquí el abriguito, para que no tuviera frío. Crictor también tenía una cama cálida y cómoda. Allí, debajo de sus palmeras, tenía sueños felices. Mirad, una cama súper grande para que cabiera ella. En invierno, Crictor se divertía serpenteando en la nieve. Madame Baudot era maestra en la escuela. Un día decidió llevar a Crictor a sus clases. Crictor aprendió enseguida a formar el alfabeto a su manera. S de serpiente, E de elefante, N de nada, L de león, M de Manolo, C de copa, B de ballena. También aprendió a contar formando los números. Mirad cómo hacía los números. El 2 para las 2 manos, el 3 para los 3 cerditos, el 4 para las 4 patas del perro, el 5 para los 5 dedos, el 6 para las 6 patas de un insecto, el 7 para los 7 enanitos y el 8 para los 8 tentáculos del pulpo. A la boa le gustaba jugar con los niños. Mirad qué bien se lo pasaban. Y con las niñas también, claro. Enseñaba a los exploradores a hacer nudos. Crictor era una serpiente muy útil. Mira, aquí está ayudando, que se le ha enganchado una cometa, a que los niños la puedan rescatar. Un día en la terraza de un café, Madame Baudot le escuchó decir a un amigo que habían ocurrido una serie de robos en la ciudad. Esa misma noche, un ladrón entró en su casa. ¡Oh! ¡El ladrón! Madame Baudot ya estaba amordazada y atada a una silla, cuando la fiel boa se despertó y se lanzó furiosa al ladrón. Los gritos aterrados del malhechor despertaron a los vecinos. Crictor se quedó enrollada en él hasta que llegó la policía. Mirad, mirad cómo se enrolló, para que la policía lo pudiera atrapar al ladrón. La serpiente heroica recibió una bonita medalla por su valentía. Crictor incluso inspiró a un escultor local a hacer una estatua en su honor.
Mirad la estatua que hicieron más chula. Y la ciudad le dedicó un parque. Crictor, querida y respetada por toda la población, tuvo una vida larga y feliz. Y hasta aquí el cuento. Fin. Espero que os haya gustado. Hola, bon dia. Em dic Helena i he vingut a explicar-vos un conte. I bé, el conte que he escollit es diu En Cornelius. Així que va sortir de l'ou, els petits cocodrils van gatejar fins a la vora del riu, però en Cornelius va caminar tot dret. Veieu? La resta surten de l'ou, però en Cornelius camina dret. I va anar creixent alt i fort i rarament anava a 4 grapes. Veia coses que cap altre cocodril no havia vist abans. Puc veure més enllà dels arbustos, deia en Cornelius. Però els altres li van respondre: i això què té de bo? Puc veure els peixos des de dalt, va dir en Cornelius. I què? Van fer els altres molestos. Així que un dia, furiós, en Cornelius va decidir tocar el dos i va marxar del seu bosc. Al cap de poc es va trobar un mico. Puc caminar ben dret, va dir-li en Cornelius amb orgull. Veig coses que són lluny. Doncs jo em puc posar de cap per avall, va dir el mico. Veieu? I penjar-me de la cua. En Cornelius es va quedar bocabadat. Em podria penjar jo també? Va preguntar. I bé, i tant, va contestar el mico. Només cal tenir molta perseverança i una mica d'ajuda. Així que es veu el mico com intenta ajudar en Cornelius a enfilar-se cap avall. En Cornelius va perseverar per aprendre els trucs del mico i el mico semblava feliç de poder ajudar-lo. Quan finalment havia après a posar-se cap per avall i a penjar-se de la cua, en Cornelius va tornar tot cofoi cap a la vora del riu. Mireu, va dir, en sé posar cap per avall. I què? Es van limitar a dir els altres. Em puc penjar de la cua, va dir en Cornelius, però els altres van arronsar d'espatlles i van dir, i què? Decebut i molt enfadat, en Cornelius va decidir tornar amb el mico, però tot just s'havia enfallat del camí i va mirar enrere. I sabeu què va veure? Doncs que els altres, cau de que cauràs, intentaven posar-se cap per avall i penjar-se des de la cua. En Cornelius va somriure. La vida mai va ser igual a la vora del riu. La perseverança. Gràcies! Hola a totes i a tots, jo sóc la Núria i ara us explicaré un conte. El conte es titula Com amagar un lleó. Espero que us agradi molt. Vinga, i el conte comença així. Un dia d'estiu, un lleó va anar a passejar pel centre per comprar-se un barret. Veus? Aquí tenim el lleó, que està pel centre d'un poble, té ganes de comprar-se un barret. Però la gent del poble tenia por dels lleons i va haver de fugir, pobre lleó. Doncs aquí tenim la gent del poble que el persegueixen i el lleó està fugint. Va córrer tan ràpidament i tan lluny com va poder i es va amagar a la caseta d'un jardí. Era la caseta de jocs d'una nena que es deia Iris. Aquí no t'hi pots amagar, va dir l'Iris, que no tenia por dels lleons. No veus que no hi caps? Veieu com tenim el lleó? S'ha amagat a la caseta de l'Iris? Però clar, la caseta és molt més petita que el lleó i no hi cap. L'Iris li va dir que entrés a casa seva per tal d'amagar-lo bé. Van procurar no fer soroll, perquè de vegades les mares i els pares no veuen amb bons ulls que un lleó rondi per la llar. Clar, no és el més normal que un lleó entri a casa i aquí el papa i la mama estan tan tranquils.
El lleó va permetre que l'Iris li pentinés la crinera i li va ensenyar una punxa que se li havia clavat a una pota. Et posaré una tireta, va dir l'Iris. Veieu com l'Iris que cuida el lleó? Vinga, seguim. No era gens fàcil amagar el lleó, perquè era molt gros i molt pelut. Mira aquí, amaga el lleó dintre la banyera mentre la mare es rentra les dents. O aquí baix, intenta amagar-lo al llit mentre el pare posa a dormir a l'Iris. I pesava d'allò més, sobretot quan dormia. Els lleons passen hores i hores dormint. Mireu on dorm el lleó, a sobre d'un arbre. Però quan no hi havia ningú a prop, el lleó podia jugar amb l'Iris. Encara que havien d'anar amb compte de no fer gaire enrenou. Aquí el lleó saltant, jugant sobre el llit, però llavors han d'anar en compte quan arriba el pare, que no els enxampi. Un dia el pare de l'Iris va dir: encara no han trobat aquell lleó. Segurament era un lleó bo, va dir l'Iris darrere del sofà. No n'hi ha de lleons bons, va contestar la mare. Tots són feres que mengen nenes. El lleó es va amoïnar molt, però l'Iris el va consolar. L'Iris s'estima molt aquest lleó, s'han fet molt amics. Tot seguit, li va llegir el seu conte preferit, sobre un tigre a qui li agradava prendre el te. I el lleó es va anar dormint allà mateix, perquè els lleons passen hores i hores dormint. Però aleshores es veu que van començar els problemes. Aquí tenim la Iris explicant-li un conte al lleó. A veure què passarà ara. L'Iris va sentir que la mare pujava per les escales. Però és molt difícil despertar un lleó, encara que gairebé tots els lleons es desperten quan senten el xiscle d'una mare. Ai! Un lleó! El lleó se'n va anar corrents. Va marxar de casa de l'Iris, que està aquí, i el lleó va marxar corrents per tot el poble. I es va amagar a un lloc on podia veure l'Iris, quan la nena sortia a passejar. Mireu on es va amagar el lleó. Va ser molt intel·ligent. El nostre lleó és el del mig i aquests són dos estàtues. Ningú no el va descobrir, ni la gent del poble, ni tan sols l'Iris. I encara menys els dos lladres que van entrar a l'Ajuntament per emportar-se tots els canelobres del batlle. Però el lleó sí que els va descobrir a ells. Mireu aquí qui tenim. Tenim a l'Ajuntament i aquí tenim dos lladres que fugen. Però veieu el lleó? El lleó està aquí vigilant i ha enxampat els lladres. Amb un gran rugit. Va baixar del pedestal. I es va plantar sobre dels lladres fins que va arribar la policia. Els veïns del poble es van quedar d'una peça, excepte l'Iris, que va dir: ja us deia allò, que era un lleó bo. Quina sorpresa es van endur. Mireu el lleó com ha atrapat els lladres i tota la gent del poble està molt sorpresa però molt contenta. El lleó va esdevenir un heroi i ja no va haver d'amagar-se més. Els veïns del poble li van fer una desfilada triomfal i el batlle li va dir que podia demanar el que volgués. Veieu la desfilada que li estan fent? El lleó es va haver de pensar una estona el que volia de premi després d'haver aconseguit atrapar els lladres. A veure què demanarà. Ostres, doncs el lleó el que vol és un barret, perquè ell en el fons, quan va venir al poble, era perquè volia un barret, que és allò que ell volia. Veieu, aquí tenim tota la gent del poble, el lleó amb el seu barret, i l'Iris també supercontenta. Van quedar tots molt contents. I fins aquí el conte del lleó. Espero que us hagi agradat molt. Adeu! Hola, em dic Irene i vaig a contar un conte que es diu Coco i Piu. A la sorra hi havia de costat dos ous, un ocell i un cocodril. Hola, germà, va dir en Piu. Tinc gana, va fer com va fer en Coco.
Obre la boca tant com puguis i arribarà el menjar, va dir en Piu. I van esperar i esperar, però el menjar no venia. Potser que vagi a buscar-ne, va dir en Coco. Com deu ser el menjar? Com que no sabia què ens agradaria, he dut una mica de tot, va dir en tornar. Me'l mastarés? Va demanar-li en Piu. Quan van acabar, van seure plegats a la sorra, mirant-se al món. Tinc fred, va dir el Coco, i jo, va dir en Piu. Va sortir el sol. Mira que bonic, va dir en Coco. Trobo que li hauríem de cantar una cançó, va fer en Piu. Cantar em fa venir son, va dir en Coco, i es va adormir. Quan el cocodril es va despertar, l'ocell estava assegut a sobre d'una cosa. Oh, va fer en Coco, què és? És casa nostra, va dir en Piu. Van anar passant els dies. En Coco i en Piu creixien plegats. Van provar de volar i van provar d'estar-se estirats a l'aigua com si fossin troncs. Van provar d'enfilar-se i van provar de ballar. Quan feia bon temps, s'escaixofaven a les roques calents pel sol. Quan feia mal temps, s'estofaven plegats per estar calentons. Estic content que sigues el meu germà, va dir en Coco. Un dia, quan sortien de casa, el riu se'ls va endur molt lluny, fins a un llac ple de cocodrils i un bosc ple d'ocells. Se'ls va mirar i es va mirar entre ells. Ostres, va fer en Piu, ens hem ben equivocat, no som germans, ni bon tros. Van fer en Coco, potser ens hauríem d'acomiadar, va dir en Piu. Adéu, va fer en Coco. En Coco va marxar nedant als cocodrils i en Piu va marxar volant amb els ocells. Aquí cadascun està, l'ocell es va anar amb els altres ocells i el cocodril amb la seva família. L'endemà del matí, en Coco va saludar el sol amb una cançó. Calla, van dir-li els cocodrils. A l'hora de dinar, en Piu va atrapar a un búfal per dinar. Quin fàstic, van fer els ocells. Al vespre, en Coco va dir: he fet un niu, però ningú s'interessava. Quan va fer fosc, en Piu va marxar volant tot el sol. Torna, li deien els altres. De nit no volem. En Piu es va trobar en Coco, enfilat dalt d'un arbre. No podia dormir, va fer en Piu. Jo tampoc, va dir en Coco. T'he trobat a faltar, va dir en Piu. Jo també, va fer en Coco. Germà, va dir en Piu. Digues, va fer en Coco. Bona nit. I hasta aquí el conte. Espero que s'hagi agradat. Bon dia, em dic Sandra i us vaig explicar un conte. El conte es titula Com atrapar una estrella. Hi havia una vegada un nen i al nen li agradaven molt les estrelles. Veieu, li agraden molt les estrelles. Cada nit el nen mirava les estrelles des de la finestra i desitjava tenir-ne una que fos tota seva. Somiava en quina estrella podia ser la seva amiga. Jugarien a fet i amagar. I passejarien junts molta estona. Veieu, passejant per la platja amb la seva estrella. El nen va decidir que intentaria atrapar una estrella. Va pensar que el millor seria llevar-se molt d'hora al matí, perquè llavors l'estrella estaria cansada de posar-se tota la nit al cel. Així doncs, l'endemà es va posar en marxa quan va sortir del sol. Però no va veure cap estrella enlloc. Va seure i va esperar que n'aparegués una. I va esperar i esperar. I va dinar. Tenia gana, va dinar esperant. I esperant, i havent sopat, va esperar una mica més. Finalment, just abans que el sol s'anés, va veure una estrella. El nen va intentar fer un salt i agafar-la, però no podia saltar prou en l'aire. Per tant, amb molt de compte, es va enfilar a dalt de tot l'arbre més alt que va trobar. A poc es va enfilar en l'arbre, fins que va trobar.
però encara no arribava ni bon tros a l'estrella. Va pensar que potser podia atrapar l'estrella que el salvavides de la barca del seu pare, però passava massa i el seu no el podia transportar. Va pensar que podia anar volant amb el seu coet i agafar l'estrella, però el coet se l'havia quedat sense benzina, dimarts que havia anat a la lluna. I ensenyen aquí el coet. Potser li podia demanar a una gavina que l'ajudés a pujar al cel per arribar a la seva estrella, però l'única gavina que va trobar no que va voler ajudar gens. No la podia ajudar, va tenir que esperar. El nen va pensar que mai l'agafaria cap estrella. Just llavors es va adonar d'una cosa que flotava en l'aigua. Era l'estrella més bonica que havia vist mai. Una estrella molt petita, un bebè. Devia haver caigut del cel. Va intentar pescar l'estrella amb les mans, però no podia arribar-hi. Aleshores va tenir una idea. Potser l'aigua portaria l'aigua a la costa. Va córrer per moll fins a la platja, intentant arribar a l'estrella si podia agafar-la. Aleshores va esperar i caminar, i mirant i esperant. I sí, l'estrella va anar a parar a la sorra lluent i daurada. El nen havia atrapat una estrella tota seva. I sense el compte.